avui per lo menys, en comptes de donar-me l'esquena, agraeixo als senyors de la CUP que aixequin un cartell i tinguin l'educació de donar la cara, no? Més que res perquè jo ja volia demanar una partida del pressupost de l'any que ve perquè el senyor alcalde inclogués unes cadires giratòries, perquè no cada cop que entri jo a aquest ajuntament a parlar no s'encarreguin vostès de posar-se dins revés. Sento molt que el senyor de Olot en Comú surti de la sala quan jo parlo. Més que res ho sento, perquè quan me'l trobo cada cop al supermercat doncs tenim una conversa bastant fluida, i aprofitem sempre, per, entre altres coses, per criticar el senyor alcalde, dit sigui de pas. Però bé, dit això, de tant en tant ja saben que jo els hi faig una visita perquè no m'oblidin. I entrem en matèria. Seré molt breu en l'exposició de la moció. El gener de l'any 2013, la CUP van presentar aquesta moció. Una moció que nosaltres avui presentem calcada absolutament de la que van presentar aquests senyors. Hi ha molt poca diferència. En aquell moment, aquesta moció, com tots saben, va ser rebutjada pels vots del grup municipal de Convergència i Unió i pels vots del grup municipal de Plataforma per Catalunya. Tots els altres grups que estaven presents en aquest ple doncs, li van donar el suport. Bé, com rectificar que és de savis, doncs, des del grup municipal, bueno, ara no, des de Plataforma per Catalunya, a Olot, doncs hem pensat que per bé de l'ecologia i de l'ecosistema, doncs una moció d'aquestes característiques, sobretot tinguent en compte l'impacte que té el plàstic contaminant en una ciutat com Olot, doncs la devíem de presentar. Esperem que la mateixa reflexió que hem fet des de Plataforma per Catalunya la facin, lògicament, des del grup municipal de Convergència i Unió. Ara no sé exactament com es diuen, PDeCAT, me sembla, grup municipal, bueno, des del grup municipal, que abans era Convergència i Unió, que facin la mateixa reflexió i votin a favor. I dels altres grups aquí presents, espero que per coherència amb el que vam fer el gener del 2013, doncs donin suport a aquesta moció. Els senyors del PSC van votar que sí, els senyors d'Esquerra Republicana van votar que sí, els senyors de la CUP la van presentar, amb la qual cosa suposo que estaran d'acord, i bueno, el senyor que ara ha sortit, García o Rodríguez, no sé com es diu ara, perdonin, doncs espero que també doni suport, perquè clar, és un tema ecològic i m'imagino que des del seu punt de vista estarà a favor també d'aquesta moció. No els atabalaré ara amb la lectura del text, tots el tenen aquí, i res més. Espero que pel fet de que aquesta moció, en aquest cas, la presenti el senyor Ignasi Mulleres i Plataforma per Catalunya, doncs no busquin qualsevol excusa per votar en contra i siguin coherents i l'aprovin. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, senyor Mulleres. En nom de tot el plenari contestaré jo. La moció, el que diu la moció, no hi veiem més problemes que en fi, que el compliment doncs, derivat de té diverses influències en el dia a dia i que per tant no són coses tan senzilles. Reivindiquem l'aspecte ecològic de la ciutat d'Olot, reivindiquem el nostre entorn natural, la nostra part natural, ens sentim orgullosos de com respectem el medi ambient i per tant no hi veiem més problemes. Li votarem que no a la moció perquè entenc que el seu objectiu no és aquest objectiu ecològic, entenc jo, potser m'equivoco, després li tornaré a donar la paraula, sinó que entenc que vostè es refereix als llaços grocs que tenim situats a la ciutat i que provoquen no unanimitat, és a dir, que provoquen dissensions en el ple, perquè això és un ple de persones lliures que cadascú explica la seva opinió. Si es refereix a això, deixi'm que li afegeixi una cosa, tal com li vaig explicar-li al senyor Millo. No som neutrals, no hi ha neutralitat, no som neutrals, tenim gent a la presó i per tant no som gens neutrals. Al contrari, que nosaltres reivindiquem que les idees com les seves, que les que sempre que ha volgut intervenir aquí al ple, no havent aconseguit l'acte de regidor, sempre li han donat la paraula, com qualsevol persona que vulgui venir aquí, com abans ha estat el president de l'Observatori de la Rehabilitació, li han donat la paraula. Ens agrada que tothom pugui expressar les seves opinions, però en aquests moments a l'espai públic no som neutrals, la ciutat d'Olot no és neutral, la majoria del ple no és neutral i en canvi respectem moltíssim l'opinió de determinades persones que ens demanen determinades actuacions.
Per tant, senyor Mollera, si vol, torna a tenir la paraula. S'hauran de trobar al supermercat. Sí, s'hauran de trobar al supermercat un altre cop. A veure, sincerament... Ah, mira, avui m'ho he posat aigua. Gràcies. La veritat és que m'han decebut. M'han decebut perquè esperava més coherència per part de tots vostès, almenys dels que van votar que sí a l'altre cop. Però bé, veig que el seu compromís ecològic passa a un segon terme quan la proposta, aquesta moció, és un o és un altre. Vull dir, el 2013 van votar molts a favor i ara, com la presento jo, la mateixa, doncs voten en contra. Ojo, aquesta moció, ja l'han vist, l'he fet jo perquè fos aprovada. En cap moment parla ni de colors ni de formes dels plàstics. Parla simplement de plàstics. Però bé, bueno, jo no m'amago, vull dir, ja em coneixen. Jo i el meu partit som una formació política profundament catalana, profundament catalanista, però no som independentistes. Respectem a tothom. I de fet, tenim inclús votants nostres que són independentistes, però no ho som. I bueno, igual que jo respecto els altres, demano que ens respectin a nosaltres. Respecte, respecte. Aquesta és la paraula clau que crec que amb la que hauríem de reflexionar tots els aquí presents. Respecte per totes les idees i sentiments. I no dividir més la societat entre catalans bons i catalans dolents. Aquesta també és la seva responsabilitat com regidors de l'Ajuntament de la nostra ciutat. No entraré en debats ideològics, simplement dir-los que veure una ciutat com Olot embrutida de plàstics per tot arreu i fins i tot, com va passar fa poc, amb unes creus a les rotondes de la ciutat, que sincerament a mi i a molts olotins ens recordaven amb una pel·lícula de zombis, doncs d'entrada estèticament ho veig molt lleig, no sé com ho veuran vostès. I a més de lleig, contaminant i il·legal. Vull acabar amb unes paraules del senyor Guix, que realment, si a alguna formació política li serà difícil explicar aquesta postura de votar en contra d'aquesta moció, doncs precisament serà el PSC. He entès, perdoni, he entès que, bueno, doncs celebro que no votin en contra. El senyor Guix va dir fa poc a Ràdio Olot, va fer unes declaracions que subscribeixo al 100%. Va dir, l'ordenança municipal que regula la via pública a Olot prohibeix qualsevol grafiti, cartell i pancarta sense permís de l'Ajuntament. L'ús d'aquestes pràctiques sense autorització municipal signifiquen una sanció. Espero que des de l'alcaldia, des de l'Ajuntament, siguin acurats també en el compliment de la normativa municipal. Acabo. Els plàstics s'han de treure dels carrers. Els carrers no són, com alguns d'aquí es pensen, només d'ells. Els carrers són de tots. Aquests senyors que diuen els carrers sempre seran nostres a imatge i semblança del que deia en el seu moment el senyor Fraga de la calle és mia, doncs estan molt equivocats. Els carrers d'Olot són de tots els olotins, dels independentistes i dels que no ho som. Considero que aquests plàstics embruteixen la ciutat, contaminen i a més són absolutament il·legals, doncs hagués esperat de vostès un vot positiu amb aquesta moció, malgrat que vingui del senyor Ignasi Mulleres. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Mulleres. Me n'alegro d'haver interpretat bé el seu text i no d'haver-me deixat enganyar purament per la lletra que deia. Sàpiga que sempre li tindrem el màxim respecte, que li deixarem que vostè expressi les seves idees i nosaltres expressarem les nostres votant. Vots a favor d'aquesta moció? Senyor Quintana, que l'he vist, Vots en contra? Abstencions? Doncs queda rebutjada la moció.